Les dades de l'EPA del segon trimestre ens mostren que l'atur baix a Catalunya en 21.200 persones, però encara hi ha 5.600 persones que estan en situació d'atur més que ara fa un any. 480.000 persones a Catalunya no tenen feina i d'aquestes, més de la meitat no la tenen des de fa un any. Això significa que l'atur de llarga durada continua augmentant i el de molt llarga durada també. També augmenta el número de persones que estan en situació d'atur i que no reben prestació. 330.000 persones són les que estan en aquesta situació. No tenen feina, però tampoc cobren cap tipus de prestació. S'han creat a Catalunya l'últim any al voltant de 190.000 llocs de treball i s'ha fet a tots els sectors, a excepció del sector de la indústria, que ha destruït 17.100 llocs de treball a l'últim any. Aquestes dades el que ens corroboren és que la recuperació i la creació d'ocupació s'està fent mitjançant treball precari, de baixa qualitat, temporal i amb baixos salaris i que no s'està construint les bases del canvi de model productiu per la generació de treball digne. Cal capgirar aquesta situació, cal parar la greu situació de desigualtat que patim a Catalunya i per això des de l'UGT de Catalunya reclamem els canvis necessaris per millorar la situació i per no deixar realment a ningú enrere. Per això hem de començar per la derogació de les reformes laborals que portem patint els últims 9 anys. No tindrem treball digne mentre no tinguem una legislació que sigui justa i que sigui equilibrada. Continuant per la pujada del salari mínim interprofessional, 13.300 euros a l'any és una quantitat insuportable que no pot suportar les despeses d'una llar i, per tant, perquè no augmentin, continuen augmentant el número de persones pobres a Catalunya, cal l'augment immediat del salari mínim interprofessional i cal també una fiscalitat justa. Només amb una fiscalitat justa, progressiva i equitativa podrem fer que la recuperació arribi a tothom.